Hola, molt bon dia. De moment la situació meteorològica molt estable després de les xicotetes sorpreses que tinguérem ahir de vesprada cap a la zona nord d'Alacant. Després en parlarem amb aquests ruixats i aquestes tempestes de manera puntual. El titular ho diu ben clar. Bàsicament el que tenim per davant és sol i temperatures més altes. Les màximes aniran pujant més ràpidament i després també les mínimes. Estem en els últims dies d'esta primavera, una primavera que recordarem per la calor que tinguérem en el mes de maig i també perquè ha sigut un mes de juny molt mogut, amb el temporal de pluja que tinguérem en el mes de març també i les temperatures, volíem dir la pujada de temperatures del mes de maig, evidentment, temperatures que van ser rècord. Una primavera que ha sigut molt plujosa a la zona nord i centre, però molt poc plujosa cap a la província d'Alacant on acumulen dèficit. Veiem imatges del dia d'avui, observen el cel completament blau, el que teníem de matí en molts punts del territori, com ara Banyeres, Bocairent, alguns núvols alts, algunes pinzellades que se van poder veure ahir, també cap a la zona de Carlet, i aquesta és la nuvolada espectacular que va créixer. Esta és una fotografia des de Casas de Moya mirant cap al sud. La veritat és que va ser sobtada, i esta és des de la zona sud de la tempesta, la càmera orientada cap al nord, a Monover, i va estar molt concentrada, una cap a la Serra de Mariola i una altra que va créixer cap a la zona sud de la canal de Ayora, de la vall d'Ayora Conference en particular, i aquestes són les precipitacions que al Camino de San Juan, al terme de Villena, van deixar 12 litres. A Ibi, a la partida de les Torretes, també 12 litres. A Alcoi, a la zona de Varadelo, 9. A Villena, observen també al terme de Villena, però a Los Cabezos, 4. La veritat és que la irregularitat era molt destacable en el mateix terme, per exemple, de Villena. A Onil, a la zona de Camí Pous, van caure 7 litres, o a Benifalim van caure 2 litres per metre quadrat. Precipitacions irregulars d'ahir de vesprada. I esto és el dia d'avui. Imatges també de l'eixida del sol que ens envia Pedro Grimao, espectacular esta fotografia des de Guardamar del Segura. També imatges de les primeres llums del dia, com sempre, des de Cullera, que tenim un bon grapàs de fotògrafs de qualitat, com ara José Luis Cazallas, que ens enviava aquesta imatge, o esta també, Ramon Portolés, un fixe des de la zona de Dénia, amb la mar tranquil·la avui, demà i els pròxims dies. I també així tenim a Clara Palomares des de Cullera, mostrant la càmera al nord i al sud, amb algun cúmul que s'ha pogut veure este matí. I aquesta imatge també, des de la vall, Vicent ens enviava 4 cúmuls que creixen cap a les zones interiors, cap a la zona d'Espada, però que avui no esperem que deixen precipitació i observen el cel blau que hi havia avui a Morella, amb el vent de mestral del matí i un ambient més fresquet a les zones d'interior i zones de muntanya. Repassem algunes mínimes de les passada matinada. Vilafranca ha tingut 8, a Morella 10, ambient fresc a les comarques interiors. Xóvar ha tingut 14, Tales ja ha tingut 15, i ja més a prop del litoral, Castelló no ha baixat dels 17, i de les més altes, avui també, el litoral, a la zona de Benicarló, no han baixat dels 19 graus en tota la nit. Ens desplacem més cap al sud, a la província de València, les mínimes també més fresques cap a l'interior. Utiel ha tingut 12, Bunyol, Llíria han tingut 15, Xàtiva 16, i observen que a Gandia o València les mínimes no han baixat dels 18 graus, però un ambient que podíem qualificar d'agradable per ser el mes de juny. I per últim repassarem algunes mínimes de la província d'Alacant. Villena ha tingut 11, Alcoi tenia 13, Xàbia 16, Alacant 17, Elx 18, i observen que també Torrevieja, al igual que Benicarló, però a l'altre punt del territori, al litoral, no han baixat en tota la nit dels 19 graus. Les imatges del satèl·lit en el canal infraroig, el que veiem bàsicament és que no hi ha nuvolositat destacable i s'ha observat aquesta tempesta que tinguérem ahir. En aquests moments bàsicament domina el cel ras a tota la península, fins i tot a la zona sud de França, zona afectada per les altes pressions que es mantindran amb nosaltres fins la setmana que ve. Fem una ampliació i veiem una imatge en el canal visible fa aproximadament 2 hores i mitja, 3 hores, i el que veiem ja els cúmuls que creixien cap a les zones de muntanya d'Alacant i també alguns, els que hem vist a la zona de la vall, cap a la zona de la Calderona, en alguns parts interiors d'Espadà, però de moment les condicions no són favorables per arribar a descarregar precipitació, però sí que apareixeran aquests cúmuls esta vesprada en les zones de muntanya. La previsió en superfície, el mapa isobàric, el que ens mostra és el que valen comentar. Observen que l'anticicló el tenim situat cap a la zona de l'Atlàntic, però s'allarga i abraça tota la zona peninsular i ens afecta també a nosaltres, mantenint l'oratge estable, assolellat i a més amb el fluix. Per tant, aquestes últimes hores de la primavera oficial, que recorden, diumenge 21 entrarem oficialment a l'estiu, es mantindran amb un oratge dominat pel sol. Amb aquesta situació meteorològica, també pel que fa a Alacant, persones preguntant què passarà a Alacant els pròxims dies ja, plenes festes de Sant Joan. De moment, estabilitat, bàsicament dominarà el sol, el vent bufarà fluix, dominaran les brises i les temperatures pujaran una miqueta, baixaran lleugerament dissabte, valors en general agradables, màximes que es mantindran al voltant dels 26 a 30 graus i amb unes mínimes sí que de nit cada dia notarem que les temperatures són més altes i en general pareix que es mantindrà l'oratge estable i assolellat cap a Alacant fins i tot
fins a arribar el dia 24. De tota manera, dia a dia anirem detallant la previsió, però de moment pareix que l'oratge continuarà estable els pròxims dies. Amb aquesta situació, veiem en el mapa de símbols. Avui, bàsicament sol, i hem posat els cúmuls en les zones de muntanya perquè creixeran aquests cúmuls de, en aquest cas, particular bon oratge, oratge estable, podríem dir, en les zones de muntanya. Avui les temperatures una miqueta més altes. De fet, hores d'ara són uns graus més altes que ahir i en general entre els 25 i els 30 les més altes. En algun punt podien superar els 30. Pel que fa a demà, de matí, oratge paregut al d'avui, sol, bona visibilitat al matí, lleugerament circulació de ponent i de mestral cap al nord i les temperatures faran un esglau més, una miqueta més amunt respecte als valors d'avui, les mínimes i les màximes. De vesprada, ho veiem per províncies, però tampoc hi ha moltes novetats. Bàsicament algun cúmul que podrà veure's cap a la zona interior de Castelló, es mantindrà un fluix el mestralet cap a la zona nord, cap als ports, i ja cap al litoral de vesprada girarà el vent del sud-est. Pel que fa a la província de València, el més destacable és que també veurem alguns cúmuls demà de vesprada cap a les zones de muntanya, zona meitat sud i també cap a la zona dels Serrans o el Racó d'Ademús, i el vent també a partir del migdia, brises del sud-est, amb una mar que també es mantindrà molt tranquil·la i també el cap de setmana. Pel que fa a Alacant, també de vesprada. Demà, algun cúmul en zones de muntanya, ho hem posat una miqueta més cap a l'interior, però podia aparèixer també cap a les muntanyes de la zona més situades cap al centre o cap a l'est. El vent bufarà de vesprada ja predominant el vent de llevant o del sud-est i la mar també marejol en general o mar arrissada. Pel que fa als següents dies, ja hem vist el cap de setmana, este cap de setmana en el que recorden, diumenge canviem d'estació, oficialment tot i que ja estem, podríem dir, a l'estiu meteorològicament parlant, dissabte, sol, dia molt paregut a divendres, temperatures estiu al migdia, entre els 26 i els 31-32 graus. Diumenge, també estabilitat, sol de vesprada, hi haurà més nuvolositat i els núvols creixeran cap a la zona de Castelló i al final de diumenge podia caure alguna gota en les zones de muntanya, però serien coses molt locals. La setmana que ve, de moment, es manté la estabilitat meteorològica i els primers dies de l'estiu oficial continuem parlant de sol. Per tant, poques novetats i recorden, estem en els dies de més radiació solar, és quan el sol està més alt al migdia. Per tant, el cap de setmana podem disfrutar del sol, però recorden, amb coneixement, perquè la radiació ultraviolada és molt alta al migdia, unes 2 hores abans, 2 hores després del migdia, molta atenció i disfrutar amb el sol amb coneixement. Ho recordem, no ens cansarem mai de recordar-ho, però és un cap de setmana per fer activitats a l'aire lliure perfecte. Acabem amb imatges i fotografies. Recorden, si tenen una càmera, aprofiten i ens envien imatges al correu electrònic oratge@tvmediterraneo.es, com estes, una imatge que transmet tranquil·litat, posta de sol de l'Albufera, que ens arriba des de George Capjuri, s'ha fet aquesta fotografia. I imatges també de la posta de sol d'ahir, des de la zona de la Llacuna de la Mata, ens enviaven des de la zona de Torrevieja. Amb aquestes fotografies acabem, recorden, de moment d'estabilitat meteorològica, bàsicament sol i temperatures cada dia més altes. És tot, que passen un molt bon dia.